Hola, com estan? Benvinguts a l'anàlisi. Ràdio Gandia i Telesafor els contava fa uns dies un fet que sembla que la ciutadania ha assumit com a normal, però que de moment no està ni tan sols regulat per llei, almenys pel que fa a Gandia. Els parlem de l'ocupació de la via pública per part sobretot de fruiteries, però també d'altres negocis que no estan regulats. De moment, negocis que fins i tot, en el cas de les fruiteries, fan ús de parasols per a tapar els seus productes i protegir-los del sol. Ni paguen per ocupar eixe lloc de la via pública, ni tampoc demanen cap permís. Com ha reconegut el propi Ajuntament de Gandia, es tracta de moment d'una situació alegal perquè no hi ha cap ordenança que reguli esta ocupació. En detriment d'una normativa, la policia local està fent ús de l'ordenança de convivència per a cridar l'atenció en cas de que aquesta ocupació de la via pública siga exagerada. Bueno, volem abordar esta qüestió amb els nostres convidats. Els presente a Àngels Pérez, és la regidora de Seguretat Ciutadana de l'Ajuntament de Gandia. Benvinguda. Hola. Gràcies per acompanyar-nos. Està amb nosaltres també Emili Morant, assessor del Departament de Polítiques Econòmiques a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut, Emili. Moltes gràcies. Vicent Gregori, coportau del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Molt bé, gràcies per la invitació. Salvador Maria, assessor del grup municipal de Ciudadanos a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Moltes gràcies. Bueno, comencem amb la senyora Pérez. Com deia jo, regidora, de moment només hi ha una ordenança, la de convivència, per a tractar de regular esta situació alegal a Gandia. A veure, volia fer un poc d'història per, també per situar-nos, perquè efectivament, sobretot perquè dins de lo que és l'espai públic se realitzen moltíssimes activitats en el dia a dia. Gandia és una ciutat molt viva, molt dinàmica, per tant, estava ocorrent que des d'un departament, per exemple, Participació Ciutadana, organitza un event i s'encarregava de signar el decret corresponent a l'ocupació de via pública. Altres vegades és la mateixa policia la que s'encarrega també de velar per tot el que se munta en l'espai públic. Altres vegades el Departament de Polítiques també econòmiques, per tant una sèrie de departaments i a plegar un moment en què s'aglutinaven diferents activitats en un mateix espai i això pues, ha produït molts problemes. Aleshores considerant que per un tema d'operativitat principalment també i en vista de que ara també s'ha generat este problema que ha anat a més perquè l'ordenança d'ocupació de via pública que tenim no és massa vella, és de l'any 2012 si no recorde mal, per tant en aquell moment no se va regular perquè no s'havia produït esta casuística, aquests problemes, sinó que ha anat, sobretot durant aquest últim any, és quan realment ja la cosa ha anat proliferant. I què ha decidit el govern? Pues, per un tema d'operativitat, aglutinar totes les activitats que se desenvolupen en la via pública basant en el departament de la policia, perquè al cap i al fi, quan la policia és la que determina i al final decreta o comprova tota la documentació que siga la correcta, hem decidit, pues, per operativitat des d'inici d'aquest any, que m'encarregui des del departament de la policia de regular a través dels temps que tenim allí i així pues, poder per almenys donar-li una miqueta de també de regular d'alguna manera. Sí que és veritat que en aquests moments l'ocupació de via pública no estava regulada, aquesta problemàtica, la de les fruiteries, que és la que estem comentant. Aleshores, hem hagut de crear ja un document, un esborrany, que hem passat al Departament de Serveis Jurídics per a que ho regulem de forma més adequada possible i més ràpida possible. Mentrestant, només podem regular, és a basar-nos en el que és l'ordenança de convivència, un article que hi ha, i és el que hem estat fent ús. De fet, sí que per no crear esta polèmica ara a última hora de, també, i de repressió, d'anar darrere de les fruiteries de sobte, mentrestant hem fet una campanya informativa, és a dir, la policia està passant comerç a comerç de tots els que tenen l'espai públic ocupat, els ha dit, mireu, no podeu estar en esta situació, això no és correcte, heu de demanar permís. Una vegada demanen permís i seguint sempre també els consells del Departament Jurídic, demanaran aquest permís, nosaltres mateixos farem un informe a Salut Pública, a la Conselleria, perquè clar, si estan traient fora menjar, això ja no és el nostre departament qui té que decidir si és correcte o no és correcte, sinó que és la Generalitat la que ha d'informar, donar el vistiplau i nosaltres basant-nos en això, doncs ja farem o no farem mentre no tinguem regulada una ordenança que abarque tots aquests temes. Emili, jo no sé si arribem... La regidora diu que no s'havia contemplat fins ara perquè aquesta proliferació s'ha donat, doncs, no sé, en l'últim any, en els últims dos anys, però altres ciutats com Oliva o Tavernes sí ho tenen regulat. Què ha passat en Gandia? Bé, jo tenia... Puc donar-li la volta al que volia dir, i és que no té molt de sentit regular problemes que un encara no té. O sigui, no... En el fons,
si no hi ha una preocupació, no diré alarma, sinó una preocupació sobre què està ocorrint en el carrer, un no fa l'esforç, que és important des d'un ajuntament, de regular, de crear consensos, de posar ratlles en què pot fer, en què no. Se m'ocorria un cas que estic segur que l'any 2010 o 2012 ningú pensava en regular la circulació dels patinets elèctrics per la ciutat. Era un problema que no teníem. Quan el tens és quan comences a intentar posar ordre. No estem parlant ara, per exemple, d'una proliferació de quioscos i llibreries que trauen el seu gènere al carrer. No, està passant amb les fruiteries, i crec que sí, en això probablement arribem a un consens, que és el, si està passant-nos ara, és el moment de posar un mínim ordre, límits, condicions per a que algú pugui traure o no, posar-li preu a la superfície que ocupen, okay. I imposar sancions, deixar clar quines són les sancions dels que no incomplisquen. En aquest sentit, i ara que parlem de sancions, sí que voldria fer una reflexió que és útil per al futur. Estem parlant dels negocis que no són bars, és a dir, no estem parlant de l'ocupació hostalera, sí, de via pública, i no parlar d'això és un símptoma. Sí que parlàvem fa 2 o 3 anys, és una qüestió que generava molta polèmica en la ciutat al principi d'aquesta legislatura, i que després d'un treball silenciós de persones que treballen en la meva àrea i a les quals vull reconèixer, ara no és una de les preocupacions fonamentals de la ciutat. I això s'ha aconseguit en un puntet de calma, evitant polèmiques, com dia Àngels. Recordo en ocasions que quan a algun bar o algú que tenia un negoci se li feia un acte o se l'advertia d'una ocupació excessiva de via pública, etc., feia molt de soroll i se li feia més cas a un infractor que als 400 bars de Gandia que estaven complint en l'ordenança i treballant en el carrer en les condicions que tocava. I en aquest sentit és, primer, presumir, perquè no tindrem més ocasió, d'haver aconseguit desinflamar aquesta qüestió en la via pública, com era l'hostalera, i aprendre a lliçó per al futur imminent, que aquestes coses serà millor regular-les debatent-les, perquè és un problema públic, però sense inflamar-les, és a dir, sense escoltar més la queixa de a qui li han posat un acte o una sanció que a les 100 o 200 persones a qui molesta estar passejant per una vorera i topar amb obstacles, literalment. Senyor Gregori, com ho veu el Partit Popular? Sí, jo estic d'acord que les ciutats evolucionen i sorgeixen aquest tipus de qüestions, sorgeixen problemes, i per tant s'ha d'anar regulant en forma van sorgint, però l'administració ha de ser un poc més àgil i regular-ho amb major celeritat per a no trobar-se en el problema, no? Que és quan ja ve i confronta a la ciutadania. Però jo sí que discrepo un poc de que estigui en una alegalitat. Gandia té diverses ordenances. Una d'elles és la que em fa referència, de l'ordenança d'ocupació hostalera, en la que se va aprovar en l'any 2012, en la qual, com bé ha dit Emili, se va voler modificar. L'última reunió que jo recordo, perquè vaig assistir a aquestes reunions, va ser en febrer de l'any 2016, i després ja, si t'he vist, no m'acordo. Per tant, no ha acabat de regular-se després de 3 anys aquesta modificació de l'ordenança conforme volien tots els factors implicats, els agents implicats en aquesta ordenança, que són veïns i són empresaris i la ciutadania en general. Però és que sí que existeix una ordenança d'ocupació de via pública en tots els elements, és a dir, tot el que passa d'un negoci o d'una façana d'un edifici o d'un negoci, tot allò que estigui en la via pública està regulat, ha de sol·licitar permís a l'Ajuntament per tal de traure-ho, i n'hi ha una tassa d'ocupació de via pública, més, que es va aprovar en setembre de l'any 2018, o sigui, fa escassament, i va entrar en gener del 2019, va entrar en vigor, o sigui, en guany. Per tant, sí que n'hi ha una regulació en el sentit de que una persona ha de sol·licitar a l'Ajuntament eixe permís per a ocupar la via pública. Una altra cosa, i a mi em sembla bé, que davant la proliferació de certs negocis, la policia, l'Ajuntament, vaig a informar, se notifique i no passe directament a la sanció. Jo crec que és, tots entenem que s'ha d'informar primer per incompliment i després ja se passarà a la sanció. Però ha ocorrit fa, crec que 2 o 3 anys, amb negocis de la platja que posaven en primera línia el cartellet de aquí tenemos
tenemos el negocio, no sé qué más para dentro, i va anar la policia i es va també notificar mitjançant acta de que això no podien perquè estaven ocupant la, la via pública, ¿verdad? És el mateix. Entonces, sí que existeix una regulació en la qual se pot informar, vista la, la problemàtica. Una cosa és que després se regule una ordenança específica, com n'hi ha de patinets, com n'hi ha de l'ocupació hostalera, que és de traure les taules i les cadires o elements com toldos, com, com estufes al carrer. N'hi ha una regulació específica perquè n'hi ha una massificació d'aquesta problemàtica, però sí que existeix a hores d'ara una regulació d'ocupació de domini públic, de via pública, i per tant l'Ajuntament sí que ha de tutelar això, i jo crec que sí que s'ha... No perquè sigui un problema, nosaltres respectem tot aquell que tinga un negoci i faça ús, però sí que s'han donat casos en la que xoca, sobretot en persones en mobilitat reduïda, en persones invidents, a l'hora de que també hem de ser conscients de que aquestes persones pues, tenen problemes a l'hora ja de per si de desplaçar-se per la ciutat com per a trobar-se en elements que puguen ser també ocasionals de problemes. Què afegiria jo també? És a dir, mentre restaurants i bars si estan pagant una taxa d'ocupació de l'àrea pública, altres negocis no estan fent-ho. Però existeix aquesta taxa d'ocupació. Se va aprovar en setembre i està en vigor en Xenel. L'ha portat així, perquè no me l'he inventat jo, sinó que està publicada en la web de l'Ajuntament de Gandia. Senyor Marí. Evidentment, s'està ante una no legalitat, sinó ante una il·legalitat. És a dir, l'ocupació de la via pública ja s'ha reiterat per part dels companys, està regulada, com està regulat l'aparcall, com està regulat el no poder estar en una zona de càrrega i descàrrega, doncs també està regulat l'ocupació. Però, a més, jo crec que això incideix, va una miqueta més allà i crea, diguem, junt als hostalers, doncs crea algo que no és just. No hem dit, i hi ha que recordar, que als hostalers s'està terminantment prohibit posar ningú element a menys de metro i mig de la façana del local on estan desenvolupant l'activitat. Precisament per el tema dels invidents, fonamentalment, i per els propis vianants, perquè no vagin tan apegats a la vorera i pugui haver qualsevol accident. Per tant, si partim ja d'aquesta primera premissa, és a dir, sí que existeix una ordenança on està ben regulat aquest tema, quan anem a permetir que n'hi hagi en fruteries, però no ara, en un futur. És a dir, perquè si en aquesta normativa se permetix que les fruteries puguen posar al carrer el seu producte, els hostalers també reclamaran que puguen posar les seues taules apegades a la seva façana. És algo que jo crec que no se deuria estar ni siquiera permitint en aquest moment. Estic d'acord que s'ha de fer una regulació, que s'haurà de parlar en tot el món, però ja n'hi ha algo en aquests moments, a banda de que existeix la taxa d'ocupació, a banda que no se pot utilitzar la via pública només perquè sí, és que existeix una prohibició a un sector molt important d'esta ciutat de que no pugui posar elements precisament on està posant les desfruteries. Senyora Pérez. A veure, si és que tenim que perfilar-ho molt ben perfilat, perquè l'ordenança d'ocupació de via pública, si la mirem, que la que comentava el senyor Gregori, fa referència a lo que és ocupació per part dels bars, lo que és terrasses, és a dir, taules, cadires, esparavants que se posen, això. També els triangles que comentàvem, també. Per això, precisament, la policia va actuar el primer any en estiu per a fer-los retirar, perquè la primera línia, per exemple, de la platja s'havia convertit en un aparador anunciant tota la resta d'activitats que hi havia dintre dels carrers. Això és una banda. A banda també està el que és la tassa, l'ordenança que regula el pagament també. Però és que així estem parlant de moltes coses. És a dir, la policia no pot agarrar i actuar referida a una ordenança que no està regulada. És a dir, a un tema que no està regulat. Perquè quan una fruiteria, el comerç, ahí també ens ho pot explicar Emili més detall, el comerç té un negoci i trau al carrer, a qui li toca? Al comerç regular-ho? Li toca a la policia regular-ho? Això no està escrit en cap de lloc. Per tant, prendre una decisió sense un suport legal, i a més basant-nos en el Departament de Serveis Jurídics, jo no vaig a prendre ninguna decisió si no tinc un aval, un informe fet o una ordenança en aquest cas que regula això per actuar, perquè jo també podria cometre una il·legalitat, la policia podria en aquest moment cometre una il·legalitat, i així hem de ser coherents i seriosos quan prenem una determinació. Per tant, convé tindre-ho regulat al 100% en una ordenança que regula també, perquè s'ha quedat paralitzada, perquè també sorgiren els problemes en les falles cada vegada ocupava més espai en la via pública, el domini
públic s'havia cada vegada ampliat. Ja no era només la falla, ja no era només la caseta que munta, sinó que ja és, ja veieu, les falles. Això tampoc està regulat. Per tant, ho vam tindre que frenar, perquè també pues, hem vist totes les casuístiques que es presenten a la ciutat. Ara tenim el problema de les floristeries també, que també trauen al carrer. N'hi ha gent que trauen el banquetet, hi ha gent que trau més enllà del banquetet. Tenim els bazars que trauen també. Tenim el que comentaven, les falles. Això en un dia no se regula. Aquesta celeritat jo també la voldria tindre. Jo també vaig al Departament de Serveis Jurídics i pareix, allà ja s'amaguen per quan també van entrar. Perquè jo sóc la que després tinc que anar manar la feina a la policia. Mm-hmm. Clar? I això tenim que tindre-ho tot, tenim que treballar de forma seriosa, tenim que tindre-ho tot regulat. Jo, aquesta ordenança, l'hem represa, perquè em diuen, bueno, a veure, va, ara que ja hem acabat de veure en aquestes dues últimes falles com han anat a omplint-se de tot, de mercadeig i de tot, tenim que tindre-ho regulat. Això també ho hem d'establir en un apartat dins d'aquesta ordenança de via pública, que siga general per a tot, i a partir d'ahir pues, regularem bazars, regularem fruiteries i regularem de tot. Mentrestant, el que se'n passe, ja hem denunciat. Ja hem tingut que denunciar, perquè que si una sombrilla, què fa la sombrilla en la via pública? La m'ha avisat, retireu, al rato per la vespa ja està allí. Doncs pues al final s'ha ficat en marxa, li han fet un acte de denúncia, basant-nos en l'ordenança de convivència, i aquest senyor continua moltes vegades tenint-la, i moltes vegades li han tingut que dir, mire, altra volta una altra denúncia, i el procediment administratiu està en marxa. Quan li arriba ja realment que tinga que pagar, doncs pues, escolta, pues, al final ja es donarà compte que això no és el millor camí i té que fer cas a l'administració. Sí, i en aquest cas serà important per a solucionar el problema definitivament no donar-li un altaveu a l'infractor. És a dir, n'hi ha coses que la gent intenta fer només unes poques voltes. Quan ja té interioritzat que com posa la sombrilla o com posa allí el desplegament de caixons van a tornar-lo a muntar, el problema es desinflama sol. Jo volia aclarir un parell de coses per comentaris que han fet els representants del PP i Ciudadanos que anaven en la línia correcta. Primer, aclarir que efectivament està clar, n'hi ha una taxa fixada de quants diners has de pagar tu per quanta superfície de via pública amb finalitat comercial ocupes. Però això és el preu, no el criteri de si pots ocupar-la o no. I ahir és on hem de treballar, perquè el problema en aquests moments és si els cobrem o no als que estan fent-ho, sinó hem de respondre la pregunta prèvia de si poden fer o no. Perquè efectivament hi ha una cosa bona d'este debat que estava molt desenfocada quan parlàvem de l'ocupació dels barris i restaurants. Un dels problemes que ens duia a parlar de les terrasses de bars i restaurants fa uns pocs anys, ara ja no tant, era el soroll. I això eclipsava que el principal problema és de mobilitat. És a dir, en el fons, a les 12 del matí o a les 4 de la vesprada, més que el soroll, el problema és una de començar a veure Gandia i convidar les persones que tenen bona salut en Gandia que miren la ciutat com si anaren o en una caireta de rodes o en un carro d'aixòs de bessons de bebè i tal. Clar, brevetat, per favor. Sí, les fruiteries estan posant el gènere a pegada façana i per tant incomplint, com bé dia Salvador, l'exigència que els hem fet a molts bars que demanarien o preferirien tenir les taules apegades, i això n'hi haurà que pensar-ho molt bé a l'hora de regular. Després una altra qüestió, quan veus la terrassa d'un bar, allà hi ha persones, és a dir, hi ha gent passejant i gent assentada, és una cosa que fa servei a les persones. En canvi, la proliferació de cartells o traure gènere, aquesta finalitat és purament comercial, de visibilització, de propaganda, i jo no li donaria el mateix pes a que una persona es passa un cafè gaudint del seu carrer i de la seva ciutat a una finalitat estrictament de promoció de lo que hi ha dins. Senyor Gregori. Sí, jo sí que vull recalcar que evidentment si n'hi ha una tassa per a pagar ocupació de pública s'ha de sol·licitar a l'Ajuntament, i l'Ajuntament t'establix primer que te dona autorització i segon que t'establix, perquè existeix també en el tema dels bars de les meses i les taules, tu no pots posar 50 taules i cadires, no, te regulen quantes en base a la façana, el que ocupa el bar, a la distància o la llargària que n'hi ha del carrer, etc. I ocorreix en tot. Tu has de sol·licitar-li a l'Ajuntament per a poder pagar-li mitjançant aquesta tassa, li has de sol·licitar què és el que poses ahir, i això és el que te regula econòmicament. Dit això, jo crec que tots estem per la llavor de que se regule de forma genèrica, perquè és veritat que existeix
I no és una qüestió d'ara, ara igual així a la veu pública, perquè n'hi ha dos o tres casos, jo tampoc volen que se sacrifiqui així a les fruteries, que n'hi hauran segur moltes que complixen normativa, però és veritat que n'hi ha dos o tres casos sangrants que publicàveu l'altre dia en les xarxes socials d'ací de Ràdio Gandia, que són les més cridaneres i són les que han posat igual l'alarma i mos fan espavilar també els polítics perquè mos posem ahí. Però el tema dels bazars que comentaves, el tema dels cartells, això ha existit des de fa molts anys i ha sigut també un impediment per a les persones de mobilitat reduïda, i jo crec que sí que s'ha de regularitzar en temps i forma per a que no cruixi, en termes generals, no específic ni a fruteries ni a, o sigui, en termes generals d'elements que tu traus a la via pública. Sí, Mari. Jo insistir, és dir, no se pot permetre que perquè no estigui una cosa regular, jo crec que sí que està regulat, és a dir, no, se pot ocupar la via pública, tu aparques en el cotxe dalt de la cera i te denuncien. I recorde que... Això està regulat. No, perquè està prohibit posar-se damunt de la cera, però i li recorde que les falles demanen permís per qualsevol cosa que posen al carrer. És a dir, no arriben allí i diuen ara monte ahí un quiosco, no. Se'n va a l'Ajuntament, se demana autorització. Se demana tota la documentació d'aquest puesto, si complís la normativa, i fins que no tens, i ve la policia i ho revisa, i fins que no està, no se munta. Per tant, la gent sí demana permís. Això simplement s'ha permitit. S'ha permitit, no hi havia una alarma social fins que no s'han produït un parell de casos, com bé ha dit el company, com bé va denunciar Ràdio Gandia, i s'ha anat permitint. Així, mentre no, ningú diu res, pues, no mos fem de mal de voler. Però jo crec que això sí que té que estar previst, té que regular. Ho veig difícil des del meu punt de vista, perquè torno a dir que n'hi ha algo ahí que fa que els bars n'hi ha una injustícia. No pot ser que els bars no puguen tindre elements apegats a la façana i altre tipus de negocis i puguen tindre-lo. Jo crec que per ahir hi haurà un seriós problema de com regular això. 30 segons per acabar el govern. Jo des de principi d'any que es va assegut quan m'he fet càrrec de tot el que és ocupació de via pública per operativitat, he decidit pues, això, revisar bé totes les ordenances que tenim i estem en això. Hem tenim un esborrany preparat pel que fa a genèrica, de forma genèrica pel que fa a ocupacions d'aquest tipus, i de moment està en el Departament de Serveis Jurídics per al seu estudi i després ja poder tindre aquesta ordenança aprovada, que és el que ens dona, jo crec que de moment, per a tindre la legalitat coberta. Emili. Un detall, fins on sé això de separar les taules de la façana és una norma de mobilitat més important i d'un rang superior a les ordenances locals de taules i cadires. Per tant, la solució que se li puga donar en el sentit que se li dona l'ocupació ja pública d'altres comerços haurà de passar per l'aro en aquest sentit i haurà de respectar l'absoluta precedència que té les persones amb mobilitat reduïda. Doncs als quatre, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. A tu, Marina. Gràcies.